A continuació, a les golfes... Pollo, le quiero mucho. Pollo, si me estás viendo. Tu m'ingres a los pollos. No em faci contestar, senyor Recasens. No em faci contestar. Amor o sexe? Si només us poguéssiu quedar amb una opció, quina escolliríeu? I d'altra banda, sexe amb o sense amor? Avui ho parlem a la taula golfa. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bojarrat i reverent del Late Night Radiofònic aquí a Radio Ciutat de Tarragona. Una setmana més us convidem a formar part de la taula golfa, on avui ens visita la cantant tarragonina Maria Mos. Benvinguda. Hola, molt bones. Que és un plaer, perquè ja feia temps que teníem pendent que vinguessis, però com que està a Londres, era difícil i ara que estàs una temporadeta a Tarragona, o has vingut uns dies, no? Sí, només uns dies, però sí. Molt bé. Doncs ja tocava vindre a les golfes, eh? Sí, sí, tocava. A la mateixa banda, Sheila Micó, una setmana més. Hola, hola. Hola, hola. La Zafiro. Bona nit, senyor Recasens, bona nit. I la, no sé si representant o no, si ja això ho heu aclarit, l'Àngela. Bueno... La he moñado tres veces y ahora sí. No, cariño, no me moñes, que a mí la peluquería me cuesta mi cara, ¿eh? Me cuesta. Pero escúchame, os habéis puesto muy rayados todos, ¿no? Os habéis llamado por teléfono, os habéis mandado un mensaje. Porque es primavera, cariño. Me habéis dejado entonces, fuera del grupo. No, la primavera ya la llevas tú dentro. No te hace falta una camisa de colores. Eso, ole, ole. Que per la gent que no ho sàpigui és perquè l'Àngela, el dia que es va estrenar, va dir que era representant teva, la setmana passada que vau coincidir, vas dir que no la coneixes de res. El problema és que hi ha algunes factures pendents. Per part teva. El de Benidorm... No, tu me dijiste que me ibas a conseguir la pel·lícula d'Almodóvar i aún estoy esperando. La botella de cava també, eh? Me l'han encargado a mi factura de Benidorm. Senyor Recasens, no me hagas que hables, no me hagas que hable. Un polígrafo, tú quieres un polígrafo. Te lo dije y te lo vuelvo a decir. Vamos a traer a la Conchita de verdad al final. Conchita, polígrafo. Entre Odisea y la Ángela... Què vols dir? T'ha donat la nit, no? És que clar, jo vinc convidada aquí, una gran estrella, com soc jo, xata, que tu no em coneixes. A més, és molt estrany que tu no em coneguis. Una gran estrella... La coneixies a la Zafiro, o no? Sí. Oh, i tant, que si com no m'ha de conèixer, quina pregunta és aquesta? Clar, i si me tren aquí a cada gentuza, que ja l'única que me quiere és la Sheila. Que soy una recogecacas, nada tengo que ver con el paranduleo. Pero yo te quiero. ¿Verdad que sí? El amor no tiene condición, cariño. Ninguna. Ninguna. La Odisea Gestit. Es amante de los perras. también. Bueno, pues un poquito también, no lo vamos a negar, ¿eh? Un poquito también. Maria, anem a parlar una mica, aprofitant, com dèiem, que doncs, avui podem comptar amb tu. La setmana passada, de fet, teníem a l'Elisabeth Borne, que ens explicava que ella doncs, també va anar a projectar la seva carrera als Estats Units, i tu, en el teu cas, a Londres. Sí, sí. Bueno, a Estats Units i a Londres. Vaig anar primer a Londres, després a Los Angeles, i després ja m'hi vaig quedar a... Allà, a Londres. Per què vas prendre aquesta decisió? Per mi, des de molt petita, que escoltava música anglosaxona, sempre havia sigut un somni, no? El poder sortir, el veure món... I per mi era tot un somni, una il·lusió, el poder viure tant a Londres com a Los Angeles. I ja un cop ho vaig poder fer, llavors vaig... Bueno, vaig estudiar la carrera de música a Londres i ja m'hi vaig quedar allí. I què és el que primer que fas quan tornes a Tarragona? I què és el que no pot faltar abans de marxar? El primer que faig és abraçar uns pares a saco, que jo en realitat sóc famosa entre els meus amics pels meus abraços, que són de 3 minuts. I el que no pot faltar és el tocar ferro. Oh. He d'anar a tocar ferro, i tant, i tant. Et porta sort. Sí, sí, i tant. Sempre, sempre. La veritat és que em fa molta il·lusió. Cada vegada que vaig a Tarragona sempre no pot faltar el caminet a la Rambla, per la platja... Com a bona tarragonina. Això, com a bona tarragonina. Sí, senyora. Que vaig ser pubilla de Tarragona. Nena, reina. Que això no ho dic mai, però... La Zafiro també segurament va ser pubilla del seu poble. Perquè va ser Miss, també. Jo ho he estat tota la vida, tot. Va ser reina del carnaval. I el clima que hi ha a Londres... O sigui... Sí, sí, sí. És veritat que plou sempre? O... Sí, jo també he viscut a Londres, no he sigut cantant, però també t'ho demostraré.
Ja t'ho demostraré. Ostres, a la Sheila li agrada molt la pluja i el fred. A mi m'agrada, a mi m'agrada. L'altre dia vas dir, todo lleno de charcos, i jo estaria forrunyat. Jo, jo sóc tropical. Sí, doncs estàs amb el puesto, eh? Ja, no, no, jo estic contentíssima allí perquè, clar, la gràcia és que hi ha un sense fi de coses a fer, no? No, i tant. Clar, soc una noia tropical però també molt activa, llavors m'agrada el... Home, ja... Aquella, a veure aquella. Sempre hi ha de tot, eh, per fer. De seguida parlarem de la teva música, però fem com sempre amb els convidats. Fem un salt a la teva infància per a conèixer una mica quines eren les teves inquietuds i aspiracions. I anirem veient fotos. Ah, inquietuds. Doncs mira, dels 3 anys que vaig decidir ser cantant. Oh, oh, que mola. El Furby. Jo m'encantava el Furby. Ostres, tio. Sí, sí. Des de molt petita que jo ja anava... Que jo ja els deia a mons pares, vull ser cantant i ballarina, sí. Cantant i ballarina. I res, em vaig apuntar a música, teatre, dansa, feia 40.000... estils de dansa ja sí, als 16 anys a la carta als Reis no faltava aquell micro, no? De... el micro, sí, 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 les nines i... sí, sí, sí. La faràndula se lleva dentro. La faràndula se lleva sí, dentro sí. Desde que una nace y sale, sale, acaba saliendo, no se puede evitar, cariño, claro. Sí, sí, jo em posava després de dinar a l'habitació de mons pares, que tenien un mirall, i allí a fer de Britney Spears i de Cristina Aguilera, i jo, vamos, m'ho passava superbé, superbé. Clar. I ja, doncs, des de petita ja vaig començar, bueno, als 16 anys vaig començar a fer de cantant d'orquestra, ja estava en un hotel fent d'animadora, en plan, fent activitats de nens, adults, adolescents, els ensenyava a fer batucca, els hi ensenyava aquagym, bueno, des de molt petita ballava també, donava classes de ball a la meva urbanització, i la veritat és que... Muy farandulera. Sí, muy farandulera. L'aquagym també va molt bé per a les embarassades, no? Sí, sí, sí. No ho he provat, però sí, ho he de provar. M'acompanyes? A Benidorm hi havia... Oh! Sí. Bueno. Yo en traje de baño no me pongo así como así, cariño. Zafi, ¿cómo te entra? Yo corro así... Es que, ¿cómo me lo voy a poner, cariño? O sea, ¿tú entiendes cómo me lo voy a poner? Una malla de carnicero. Yo soy de esas señoras que nadan así para no mojarse el cardado, ¿sabes? Claro. Como los gossos. Hombre, que me cuesta mucho dinero todo esto, como para irme ahora... Yo si quieres te acompaño, pero te espero en la tumbona. Venga. Parlant de gossos i d'animals, la Sheila, que és amant dels animals, el teu darrer videoclip es deia «Solo soy un animal». Però això ve d'un altre cuento, eh? Però he de dir que a la meva família tots som amants dels animals. Ah, molt guai. Jo, mira, parlant de la infància, va haver un punt en què jo a la meva casa tenia... El Furby? El jardí. Tenia un Furby. Tenia a veure, quatre que gossos. Que no veia de protecció animal. No. Tenia 4 gossos arreplegats i 36 gats. Ostres. O sigui, tot el que veiem que es movia, tot ho adaptàvem. Cap a dintre. O sigui, és que vam arribar suena, a tocar una tortuga. No? Vam arribar... En plan de, què fa una tortuga? Vinga. Un periquito? Vinga. Jo aquesta setmana he rescatat una de les coses que més fàstic m'ha fet durant molts anys i que me continua donant així una mica tal. I tinc un colom a casa que dius, per què n'has un colom? Doncs tinc un colom. I se llama Pollo, le quiero mucho. Pollo. Pollo, si me estás viendo, Pollo. Te quiero, Pollo. Tu m'inquieres a los pollos? No em faci contestar, senyor Recasens. No em faci contestar que després no sóc l'ordinària. És que me buscáis la boca. Me buscáis la boca. Quítale el mòbil, por si acaso. Maria, parla'ns una mica de l'estil de la teva música. I si també composes tu... Sí, clar. El 2022 vaig fer un mini LP amb cançons més sobre la positivitat, l'estimar-se en un mateix, no? L'empoderament. I doncs, aquesta cançó que deies de Solo soy un animal era una de les cançons que estava a aquest mini LP. I doncs, vaig voler fer, a partir d'allí, vaig voler fer-me una mica de rebranding, no? I fer cançons amb una mica més d'elements electrònics. O sigui, jo defineixo la meva música com pop mesclat amb influències llatines i hispanes amb elements electrònics. I llavors canto en castellà i en anglès, sobretot en anglès. Però la meva música sempre és amb missatges d'amor, d'empoderament, d'energia positiva, més cap a lo positiu. I ara acabo de treure una cançó que es diu Say, molt bé. Que és sobre
I mira que l'altre Emili a l'LP no havia parlat quasi de l'amor, no? Era més sobre aquesta energia i aquest amor propi, no? Uh-huh. Però amb Say el que volia fer era parlar una mica més sobre les papallones al principi, quan t'emociones, coneixes a una persona i et fa molta il·lusió, doncs volia retractar una mica aquest sentiment, no? Uh-huh. Ara estem veient les imatges del videoclip dels Primers Animals. Però hasta... Nena. Brutal, te lo digo, Toma ya, nena, toma ya, mírala. On es va gravar això? Aquí a Tarragona? A Londres. Ah, a Londres. Sí, a London Bridge. Està al costat. Però és molt heavy com canvieu, els que sou, clar, sou artistes, no? Però al parlar amb vosaltres així del tu a tu i de sobte veure't aquí en pantalla, sembles una altra persona, tio. Anda! Saps? És com Amaral, no? Que cantes i parla superdiferent. És que és, no sé, és molt... No sé. Se transforma. Sí, és una transformació, artista. És molt guai. I ara estàs promocionant, deies, Say, no? Que, a més, tenia una nominació al Hollywood Music Media Awards. Ho hauré dit fatal, Àngela? Por favor. Ho has dit millor que la Zafiro. Però hem de fer unes classes de pronunciació, sí. Ho pots repetir, Adri, que no. Jo no m'entarat, sisplau? És que a veure, Hollywood Music Media Awards. Awards? Bé? Sí, sí, sí. Sí, molt bé, molt bé. Sí, sí, va ser tota una sorpresa que em van nominar. A més, em van nominar en contra al Carlos Santana, que és un guitarrista mundialment famós, que és un... A més, és el de Maria, Maria... Sí, clar, t'has adonat que podia ser que no ens enteréssim, però sí, sabien qui era Carlos Santana. Sí, sí, doncs me van nominar a la mateixa categoria, amb ell, amb Khalid, que és un altre artista que admiro, i res, em va fer molta il·lusió. Uh-huh. Aquest tema parla, deies, sobre les energies i les primeres etapes d'enamorament, no? Maria Mos és molt enamoradissa? Ha! Una mica, sí? Sí, sí. Com recordes el teu primer amor? En quina edat va ser? Als 17 anys, sí, sí. Jo sempre he sigut una persona molt afectiva, no? En plan que m'adona molt, inclús amb els meus pares, amb la meva família, els meus amics, que sóc una persona que m'agrada donar l'amor, que sempre estic acariciant, sempre estic abraçant, sempre estic... Doncs m'agrada que... expressar això, no? No tinc por d'expressar els meus sentiments. Uh-huh. I sí, la veritat és que amb els anys he après una miqueta a dir, Maria, para. No repartes tant amor. No repartes tant amor. Sí, no a tot el món. Parlant d'amor, anem amb la pregunta de la nit. Si haguéssiu d'escollir entre una de les dues, només una, amor o sexe, què preferiu, Àngela? Amor, sens dubte. Y eso es muy clásica también. En contra de lo que dice su barriga, amor. Esto es amor. Oh, se hizo con mucho amor. Claro, mucho amor, claro. Mucho amor, mucho amor. Sí, amor. Zafiro. Doncs no s'ho creurà, senyor Recasens, però jo he estat molt romàntica, eh? Sí. L'únic que va arribar un dia que dije, chica, así no vas bien, pues un poco con lo que te pasaba. Y desde entonces, pues todo sexo, ¿te entiendes? No tanto como a una le gustaría, pero vaya. Que yo he sido muy romántica, ¿eh? He tenido muchos hombres en mi vida y he estado muy enamorada. Y hasta que yo dije, se acabó. I m'he deixat follar. Les coses clares. I per aquí? Amor, i tant. I aquesta connexió també, i després això, l'amor fa que el sexe sigui inclús millor, no? Això és veritat. Però sí, amor. Mm-hmm. L'Adri esperava que tots diguéssim sexe i que siguéssim uns fàrregos. No. No. Adri, doncs no, perquè, amor, carinyo. Amor. Perquè l'altra pregunta és sexe amb amor o sense? I avui dia que la gent ja no es complica. Jo he de dir que a Benidorm, que és d'on vinc, he follat molt sense amor, tot sigui dit, sense amor. Però al final és com molt buit tot plegat, no? Vull dir, queda molt, molt artificial, no? Aquella gent, no, jo no, besos no doy, chico, ¿cómo no vas a dar besos? O sea, com, la base de los preliminares, ¿no? Claro, un besito aquí, un besito allá, y luego ya que venga lo demás, ¿no? Pero un poquito de humanidad y todo. Pero con amor. Claro. O al menos con un vínculo... Al menos que sepas cómo se llama, al menos. Un detalle. La sigla. Claro. Con marcha, ¿no? Por cierto, ¿cómo te llamas? Déjame las iniciales escritas en un papel y ya está. Y la huella dactilar, por si acaso. La huella dactilar. ¿Y por aquí esteu d'acord? I tant, totalment. Verdad. Clar. I també l'amor fa que tinguis a sobre més atracció, no?, cap a aquesta persona.
I el, no sé, jo també crec que les dones també són molt mentals, no? En plan de, si la persona també t'està dient les coses que tu vols escoltar, no? En plan que veus que la persona també et correspon i teniu sentiments, doncs hi ha una unió doncs, molt més forta i després doncs, el sexe doncs, és molt millor, no? I en la música, amor o sexo? Perquè abans... Ui, va! Abans s'aportaven molt les cançons molt romàntiques, però ara... Déu-n'hi-do, quines cançons, quines lletres, segons quines, eh? Ja... Bueno, jo la veritat és que composo sempre totes les meves cançons i em trenco una mica el cap per ser una mica original, no? I que doncs que sigui sobre doncs, alguna història que he tingut o sigui autobiogràfic o que sigui doncs, d'algun sentiment que jo pugui connectar amb la meva audiència. Però sí que és veritat que solo soy un animal... Justament és una resposta a aquestes cançons. Perquè va haver un punt... L'instinto, no? Sí, va haver un punt en què m'escoltava tot de cançons de... fent com si la dona fos com un objecte i era sempre com l'home és un guanyador, si té moltes dones i tal. I la dona com quedava una miqueta com a l'usada, no? O inclús te diuen parauletes, no? Si tens sexe amb molta gent, etc, etc. I justament Sol soy un animal és justament ficar-ho a l'altra banda de dir, mira, soc dona i si vull anar de flor en flor no passa res i al final tots som animals, no? Uh-huh. Era justament una resposta a això, no? Però mira, sei no, sei justament va de l'enamorament. Molt bé. I tu? Una de cal i una d'arena, no? Jo? Però per què sempre em preguntes? Jo te pregunto tot també. Pregunteu-li a l'Adri. Adri, tu sexe amb amor o... Sí, és veritat, tu. O sexo guarro? Depende, no? Adri, tu tens una cara de guarro. Sí, clar. Anem amb el joc del convidat. Tres sobres, tres colors. Hola. Has d'escollir. La rosa. Veig de rosa. Sí, pega contigo, sí. Que m'has fet trampa aquí ara. A veure, per favor. Saber o no saber. Ah, oh, uau. Wow. Vale? Primer de tot, sense saber la pregunta, has d'escollir saber o no saber. Una cosa o l'altra. O sigui, que la persona ho ha de saber. O no saber, el que escolleixis, sense saber la pregunta. Pues ho ha de saber. Ho ha de saber. Ah, no t'estaves, no t'estava llegint, no. No, perquè no saben. Saber. Saber? Vale. Doncs la pregunta és, quina és la cançó que enguany va a Eurovisió? La sabem, no? Oi, tanto. Ah, però això ha de ser jo. Ah, la persona que truquis ho ha de saber, eh? Ah, vale. Venga. Aquí truques. Necessites un mòbil, no? Sí. Perquè com que tu ets de Londres, tens un mòbil... Jo te'l deixo, carinyo. No t'espantis si veus coses en aquest mòbil que no són números de telèfon, eh? Ja tu, jo et dono el telèfon i tu no ho toquis la pantalla perquè pel que puguis veure, eh? O a lo mejor me pides el teléfono del susodicho después, claro, todo puede pasar. Bé. A ver... La resposta és... ¿Imagines? Zorra. No se lo sabe ella. De Nebulosa, hombre. No se lo sabe ella. Sí, tengo carrera yo, cariño, tengo carrera en eso. Una canción que me gusta muchísimo. Todos, a mí también. Lo fico en altavoz. Sí, en altaveu. ¿A qui has escollit? A la Lola Figuerola, que és una estilista d'aquí de Tarragona. Hola, Lola, sóc la Maria. Ah, hola, Maria, com estàs? Bé. Re, que estem aquí a la ràdio i tinc una pregunta per tu. Ah, tia, a veure. quina és la cançó que va a Eurovisió aquest any? Hombre. Canta-la. Zorra. Yeah! Arriba les zorres! Moltes gràcies, Lola. I la Maria havia escollit que ho havies de saber, per tant, molt bé. Un aplaudiment, molt bé. Un aplaudiment per la Lola. Moltes gràcies. Petonets. Vinga, anem amb un altre joc, en aquest cas, que ens el porta la Sheila. Ah, jo? Adiós, millor. A veure, us he portat un joc, per favor. Pantalla. On teniu que esbrinar... Per la Maria, no? Sí. A veure, Maria. Maria, tens que... T'agraden els animals, has dit? Sí. Vale, i saps de races o no? No. Doncs, bueno... Doncs... Ma mare m'ha matat. Doncs tindràs que saber. Tindràs que saber i si no farem... Va, tindràs tres opcions. Això serà més fàcil. Has d'esbrinar quina raça és. Vinga.
Anem a veure diversos gossos. Aquest, primer gos. ¿Qué raza de perro es? Un gran danés. Hombre pequeño, no se le ve desde luego, como para que sea... Molt bé. Muy requete bien. Vale. Venga, un altre. A ver, ¿eh? Un labrador. Hombre, este es el perro que todo el mundo quiere y yo ahora tengo dos en adopción y nadie me los adopta. Ay, no. Me cachis en la... Adopteu-los. Un escotex, ¿verdad? Un puc. Hombre. Ah, pues molt bé, ¿no? Ves dient-nos coses de cada gos. Bueno, a veure... La... Les respiratòries, no? Tenen aquests o què? Tenen un munt de problemes. Un galgo? De salut. Sí. Veus? Aquests n'hi ha un munt. També tinc una amb adopció, igual, amb negra, el Samison, i ningú el vol. Ah, doncs mira, en serveix de catàleg. Clar, mira. He traído mi catálogo de perros. ¿Qué perro un pequinés. Que un pequinés, no? Un pequinés. No. No és un pequinés? No. Un schnauzer. És el gos perfecte per la gent que té al·lèrgia. Ai. Sí, perquè els schnauzers gairebé no perden pèl. Ah. Sí, a mi moltes vegades quan em contacta la gent ja em diu, no, sí, puede ser tipo schnauzer, tal. Tenen raó quan ho diuen. Això està bé que la gent, quan va adoptar un gos, expliqui una mica les circumstàncies. Home, i el que millor s'adapta, no? I tant. Perquè a vegades se regeixen per... I tant. I la llàstima és que hi hagin tants gossos a les gosseres i de més, però perquè també és veritat, jo, per exemple, a mi m'encantaria tenir un cadell de bulldog anglès perquè és el meu gos preferit, ¿vale? I clar, és immoral que jo precisament em vagi a comprar un gos quan dedico la meva vida al que em dedico, no? Quina llàstima que hi ha molta gent que té il·lusió amb una altra raça i que se senti com jo que no va a comprar o no té aquella raça perquè hi ha un munt de gossos esperant una família, no? Mm-hmm. Sí que... Maria, tu has passat bé? Molt, molt. Abans de marxar et demanem una dedicatòria de record del programa. I mentrestant, Sheila, comentem una notícia perquè tinc aquí apuntat que el 44% de la població dels Estats Units deixarà en herència a la seva mascota. Sí, escolteu, no és cap tonteria, ¿vale? Mireu, un dels problemes amb el que es troba molta gent és que quan mor, ¿vale?, no té on qui es faci càrrec dels seus animals. Jo precisament, ara actual, o sigui, fa no res, m'ha contactat una família que un parent havia mort, s'havien quedat els tres gatets que tenien a casa, s'havien quedat orfes, i aquella persona que havia mort havia deixat escrit que part dels seus diners tenien que anar destinats a que els seus gats anessin en un bon puesto i que tots aquests diners s'invertissin en que aquells gats siguessin atesos, no? I aquests gats es venen amb mi i estem adaptant un espai i tot pagat per la família, o sigui, per la persona que va morir, saps? I jo m'encarregaré de cuidar d'aquests gatets. O sigui, això és una realitat, està passant, eh? I és superimportant que sigui així perquè moltes vegades, si no, el destí és anar... amb una gossera. No? Però això als Estats Units, i aquí a Espanya què? Això s'ha de començar... Jo estic convençuda de que això s'acabarà implantant a tot arreu perquè els números manen i la gent ara té més animals que nens. O sigui, que al final, vull dir, hi hem de ficar solució, no? A quan una persona ja no hi és. Maria, què ens has posat? Quina lletra més bonica. Sí, no? Ah! D'artista. Sí. Jopes. Moltíssimes gràcies i amb molt d'amor. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé, la Maria Mos. Molt bé. La lletra més xula. Maria, abans de... acabarem el programa amb una actuació teva. Quin tema s'ha escollit? Suposo que el que estàs promocionant, eh? Sí. Molt bé. Tornaràs? I tant. Si tornes de Londres? Quan marxes, per cert? Aquest diumenge. Encara et queden uns dies. Sí. T'anava a dir de per anar a les platges, però ens hem quedat sense platges. Aquestes pluges de Setmana Santa. Doncs, Maria, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Molts èxits i moltes felicitats. Moltes gràcies. Sheila, gràcies una setmana més. Moltes gràcies. Tafiro. Sempre oberta. I Àngela, moltes gràcies. A vosaltres. I a vosaltres també, els de casa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més. Tornem la propera. Sigueu molt golfos i molt golfes. I hear them whisper, I know you're watching, I think you want me.